Tan ridícul tot el que han fet al voltant d'esta qüestió d'una xicoteta empresa com és la de Comunicacions d'Esports, en la que hi ha més de 100 accionistes, és tan ridícul, és tan patètic, que si estiguérem en un país en el que hi haguera una certa, diguem-ne, equanimitat al tractar les qüestions, se veuria perfectament que és una qüestió que té cap importància. Ara bé, escolta, jo no dic, si en un moment determinat, ho he dit des del primer moment, si en un moment determinat aquesta empresa o qualsevol empresa de la que treballa un germà meu o qui siga no ha diguem-ne, explicitat adequadament una subvenció o el que siga, o hagi fet algun procediment que no siga correcte, escolta, el que pertoque, i si tenen que tornar diners, que tornen, i si tenen que posar-li una multa, que la posen. Això és així. A mi això no em preocupa en absolut, perquè crec que és un procediment normal. El que no és normal és intentar fer d'això una acció política contra qui no té res a veure en aquesta acció. I quan ho han intentat fer, el tribunal els ha dit el que pertoca, però és igual, perquè hi haurà qui li serà absolutament igual. Ells volen simplement anar cap a la persona, i ho està passant en la vicepresidenta. Se pot criticar la seva gestió, la meva, totes, però aquest atac visceral, aquest atac d'odi, de rencor, d'intentar matxacar a l'adversari, això demostra el tarannà de les persones que ho fan.